amics i amigues de YouTube, em dic Dina i avui us presentaré aquest conte que es titula Mama, vull que siguis com un elefant. La il·lustradora és de Marta Montaña i l'escriptora és de Cinta Arasa. La editora és de La Formiga Blanca. Doncs aquest conte va de que un nen que es diu Ferran hi ha un elefant que es diu Bombay. Eren amics i un dia el Bombay, que és elefant, es va ficar davant de la cama, en silenci, quan estava mig despertat. El Ferran no parava de mirar tota la casa i no la va trobar. Al final li van comprar un gos nou que es diu, que és aquest. I després el Ferran va dir que ja l'he trobat. I ja l'he trobat davant de la cama. I els seus avis, no sé, eren els seus avis o els seus tiets. Doncs el Ferran li van donar els avis, el tiet, i es va quedar amb el Bombay. La pàgina que més m'ha agradat és aquesta. Com veieu, perquè aquí estan estirats i m'ha agradat molt. N'hi ha una altra que... A veure on està. Que és aquesta, que el nen va anar a la piscina, va saltant. I a veure, si voleu, agafeu aquest conte, que és molt xachi. I gràcies per escoltar-me i adeu. I vull que ho llegiu a la vostra casa o a la biblioteca. Adeu!